quan escoltàvem per la ràdio el vot de la investidura. Amb tricorni i metralleta treu el cap la dictadura i ens quedem esparverats, garrativats. Quin cobriment que va agafar-nos, quin espant i quin canguelo, quan la veu enrogallada va cridar todos al suelo, començant a disparar. Ratatatà. Llavors ens diuen que a València per acabar de fer la guitza va la cosa adelantada i un catxondo els hi organitza unes falles pel febrer. Ai, quin merder! Ja ens veiem tots altra vegada ballant la dansa del sabre, que si algú no se'n recorda és la dansa més macabra de les que es fan i es desfan. Oh, i tant! Llavors, quina nit, estàvem amagats sota el llit, però amb serenitat i amb el cul apretat. No ens poséssim pas nerviosos, tranquil, Jordi, tranquil,